tradició per la caça va incloure una xerrada sobre aquest tema dins dels actes celebrats amb motiu de les 31enes Jornades Culturals. Així, aquest divendres a la tarda, l'Auditori del Poble va acollir una conferència sota el títol Evolució de la caça, necessitat de cada caça, oci i control de la densitat d'algunes espècies. És una activitat cinegètica, bastant arrelada sobretot a les zones rurals, i de tant val la pena fer una reflexió, perquè avui en dia la caça està mal vista, però cada vegada ens torna més imprescindible. La tasca que fan els caçadors de control de tot el que és la fauna cinegètica, i crec que és una jornada de reflexió que organitza l'Associació de Caçadors d'aquí de Vandellòs, i entre tots bàsicament és una reflexió sobre el tema. D'aquesta manera, a la xerrada es va parlar també de les regulacions legals d'aquesta activitat. Hi ha uns períodes de caça que estan establerts per normativa, amb el decret de regulació de caça, però llavors quan s'atrevem danys en una finca o en una finca agrícola, el que fan és demanar-nos un permís excepcional i nosaltres com a departament autoritzem a la societat caçadora a caçar. Que ens trobem bàsicament amb aquestes zones són danys produïts per senglars, danys produïts per conills, per tudons, i cada vegada que es produeix algun fet que veiem que es produeixen danys, nosaltres autoritzem aquesta caça. També es va parlar de la situació de la caça a Vandellòs. La caça que es practica més aquí a Vandellòs, últimament ja és les batudes de caça major, tot i això es continua practicant la caça menor, més amb el que és el tema el tord i el conill, amb un decrement de la perdiu. S'estan fent canvis, vull dir, es va fer ja una assemblea extraordinària per exposar els fets, s'ha posat un seguit de normes d'obligat compliment, i ara estem treballant per unificar les colles i fer que les batudes siguin cada vegada més segures. Cada vegada el jovent se'n despreocupa més amb aquest tema del que és el medi rural i la gestió que hem de fer d'aquest, però afició encara n'hi continua havent. Poca, però n'hi ha. També en el marc de les Jornades Culturals, dissabte es va celebrar una xerrada sobre el poblament prehistòric de les comarques del Camp de Tarragona. Per al diumenge hi havia programada una sortida caminada a les pintures rupestres de Vandellòs que es va haver de suspendre a causa de la meteorologia. Aquest dilluns el Joan Reig ofereix un concert de presentació del seu nou disc La Culpa i divendres dia 4 hi haurà una festa popular familiar al pavelló amb concurs de paelles, espectacle infantil i molt més. La programació de les jornades es pot consultar al web municipal. Les jornades culturals estan organitzades pel Centre Cultural Esportiu i Recreatiu de Vandellòs amb el patrocini de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i la col·laboració de l'Associació Masia de Castelló i la Societat de Caçadors Sant Isidre. Enguany commemoren l'Any Europeu del Patrimoni Cultural. Que ho fa servir com a negoci, tot i que no pot ser. La banda clau de